amb la finalitat d'obrir una porta a la veritable esperança de l'alliberament de la nostra nació, a principis de l'any 2005 naixia Catalunya Acció, un projecte de regeneració política i nacional que té com a objectiu innegociable portar el nostre país a la independència al voltant de l'any 2014. Des d'un bon començament volíem que els trets definidors del projecte fossin la fidelitat insubornable a l'esperit de la nostra nació i els objectius que ens havíem marcat, la lucidesa intel·lectual i el pragmatisme en l'anàlisi de les causes i les vies de sortida de l'actual situació nacional. El coratge per arribar a tots els racons de la nostra nació, un discurs valent i optimista que posa èmfasi en les nostres capacitats i la nostra voluntat com a elements determinants de l'alliberament nacional i un lideratge i una estratègia clara i ben definida per arribar a l'objectiu. Aquesta estratègia ha estat dissenyada per a posar en marxa i fer confluir els dos factors que vertebraran la nostra independència, la voluntat popular i la voluntat institucional. La voluntat popular, com tots ja sabem, està en un procés de plena dinamització i ja ha sortit de la seva trinxera identitària dels darrers 30 anys per anar a la batalla antitària de forma clara i desacomplexada. Les consultes populars sobre la independència encetades Arenys de Munt i que s'han estès com un atac adòlic per gran part de la nostra nació entre els catalans residents a l'estranger en són una mostra fefaent i posa en evidència que els catalans ja no estem disposats a tolerar per més temps la situació de submissió i humiliació que vivim. Els catalans volem una nació lliure i plena. Arribats a aquest punt, la pregunta que tothom s'ha de fer i que ha d'ajudar a obrir els ulls a molts compatriotes encara confosos és: què frena la nostra independència? La resposta a aquesta pregunta és precisament el revulsiu determinant en aquest procés. I la resposta és tots aquells que han fet un modus vivendi de la situació de submissió de la nostra pàtria i treballen per activa o per passiva per encaixar-nos a Espanya, condemnant-nos inevitablement a la decadència nacional. I l'exponent més representatiu d'aquest fre és l'actual classe política catalana. És en aquest punt on entra en escena Força Catalunya, concebuda com una eina més en l'estratègia general de Catalunya Acció. Força Catalunya és l'instrument electoral que ha de jugar un paper determinant en la configuració d'aquesta voluntat institucional. Sense aquesta voluntat institucional, la independència està abocada a la frustració sistemàtica. Cal que els catalans ens treguem la bena dels ulls i, per molt punyent que sigui, s'adonin que el fre, el tal que impedeix la nostra independència, són ara mateix els polítics asseguts en el Parlament de Catalunya. Uns, perquè són la mà dreta de l'estat espanyol i la seva política persegueix la provincianització de Catalunya i la seva desaparició com a nació. I els altres, pel seu col·laboracionisme pusil·lànime, que no va més enllà de pidolar per a la nació catalana allò que sempre ha estat seu i que li ha estat arrabassat per la força de les armes i la imposició legal. La presència de Força Catalunya en el mapa electoral català ha de servir de catalitzador per fer emergir d'una forma clara i potent la nova consciència que s'està congreant arreu de la nació, la dels homes lliures, fidels i insubornables al servei de la pàtria. Una conseqüència, una consciència que substituirà irremisiblement la vella consciència política que ens ha portat fins a l'atzucac actual. Per fer possible la independència i la regeneració nacional profunda que la nació catalana necessita, és imprescindible, doncs, la regeneració política, o sigui, la substitució de l'actual classe política per unes dones i uns homes contrastadament fidels al país. Però sense una regeneració real i profunda és impossible una regeneració nacional que garanteixi una independència digna i asseguri la descolonització en tots els nivells de la vida nacional. Quan les dues voluntats, la popular i la institucional, estiguin sincronitzades i es posin al capdavant del país els homes que encarnin aquesta nova consciència de coratge, integritat i servei, la independència caurà com una fruita madura. La independència política és, doncs,
l'instrument imprescindible per aconseguir no només la prosperitat material, sinó sobretot per a retornar-nos la nostra pròpia manera de ser, emmascarada i deformada per tants segles de submissió. És aquest arrelament en la idiosincràsia nacional el que ens retornarà l'orgull de ser nacionals, de ser catalans, i fent palesa l'espurna creadora i la força de caràcter que batega el cor de la nació catalana tornarà a fer esclatar la glòria espiritual que la nostra nació ja ha demostrat en altres moments de la nostra història. El repte, doncs, que té Força Catalunya al davant és immens i sabem que no estarà exempt de dificultats, però la nostra força és poderosa. El mateix esperit que es va encarnar en el rei en Jaume, per exemple, per fundar la nació catalana, o amb en Roger de Flor, o amb en Llull, per fer-la gran, o amb en Verdaguer i Macià, per desvetllar-la del seu son, ara és viu enmig nostre i ens ha de conduir sense aturador a l'acompliment de l'alliberament i la regeneració de la nostra nació.